séptimo capítulo de la colección de motos clásicas del maestro Quico Cruells. Para los seguidores de fuera de Cataluña, os prometo que haremos en breve otra entrevista a Quico en castellano, ya que sois muchos los que lo habéis solicitado, porque lo que nos cuenta es muy, muy interesante. Y de esta forma también tendremos la oportunidad de volver a hacer un desayuno como Dios manda con él y su amigo Damià Picas. Vaya dos cracks de las clásicas. Autos Historics, suscribiros al canal. Això és el teu taller, això és casa teva? Això és a casa meva. I com passes més hores? Aquí havíem començat remenant ferros i arreglant motos. En aquella època, i estic parlant de la dècada del 58 al 68, o més o menys, i els pagesos que ja anaven amb alguna Impala i alguna Brio, jo el dissabte al dematí, que era jovenet, aquí fora els hi treiem la carbonella, els hi canviàvem l'oli i fèiem les reparacions, perquè abans els pagesos venien un cop a la setmana. Sí. I aquí ho fèiem, aquí a la plaça. De fet, les Impales, moltes cases de pagès, molts pagesos la tenien per anar a comprar al mercat. Per tot arreu. Per tot arreu. Per i per camins de terra, però si n'hi ha alguna que pot i gràcies la traiem. Sí, sí. Aquestes són les Impales que vas a les trobades? Sí, aquestes. És de l'any 63. La que vas anar a l'Impalada, la que vas venir a Casserres... Sí, sí, aquesta. Hosti, aquesta capra que és guapa, ja. Amb aquesta ja hi havies corregut, aquesta capra? Sí, clar. Però més que més ja feia enduro. I aquesta és la... Aquesta és la Vícoro. La Vícoro. Si tu et fixes, amb motos fetes de l'any 76, hi ha una lleugera diferència en disseny. Sí. Sí. Allà a dalt hi ha un enduro del 76, que ja ho veuràs. Sí, si no la podem posar de costat. Preciosa. Buf! I aquesta d'on ha sortit? Això és una Lambretta, que també les té la seva història, això és de l'any 57. És la segona sèrie 125, està per restaurar normal, però està tot original, funciona perfectament, té tres marxes, i aquesta té una anècdota important. Prats és famós per l'església de Lourdes. En aquella època van restaurar la capella i la van ampliar. I per fer els diners, a part de l'aportació de gent important i no tant, van fer una rifa per rifar aquesta Lambretta. Ah, sí? Curiosament, el que va pagar aquesta Lambretta per sortejar, a l'hora del sorteig, la van sortejar i casualment la va treure ell mateix. Aquesta és llibertària. Hòstia, però hem estat originals. No, no sé treure així. Aquestes Lambrettes són preciosos. Avui 2.200 euros. Doncs no ho diguis, em sembla que no em portarà. Quant en vols? 2.200. 2.200? Funciona perfecte, però la benzina s'engega perfecte. Oita, hasta els pneumàtics són els originals de tot, eh? Hòstia... Està rebollada, però bueno... Cases noves no fa res. Això la veu el Michael i te la ve a buscar demà. Sí, jo el cas... Però vas que te la tregui, Ferran. Bueno, després, que havíem de fer el repàs. Hòstia, però és que és preciós, eh? Sí. El bo que té és l'estat que està dur, d'origen. És tot original. I venia el teu germà, aquesta, sempre. Això és la famosa Montesa Brio 80 de l'any 56. Sí. La matrícula no correspon, però la que tenia el meu pare, en pau descansi. Aquesta la que tenia el teu pare? Sí. I d'aquí va venir, gràcies a ell, a la meva afició a les motos. Del teu pare. Aquesta és la cota 247 de la primera sèrie. 247? 247, primera sèrie. És preciós, eh? Hòstia! Això és una moto que deu tenir de l'ordre dels 50 anys. Era una moto plegable, motor Hilo, igual que el de la Mini Montesa, i això venia d'Alemanya. En van portar 8 o 10. I aquesta no és nostra,
pas d'un amic meu, funciona perfectament perquè l'he refeta i està en estat original. Hòstia, també és preciosa, eh? La mini Montesa. Sí, de l'any 70. Això deia l'Impaleta. Hòstia! O la Montesa. Sí, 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 sí. M'entens? Perquè d'aquí va sortir l'abril 50 i això. Aquesta també funciona, eh? Tot es val. Això l'endú el 125, la cota dels 4-2, i allà hi ha la Ramoneta. Aquesta de carreres? Això és un proto que vaig fer. Per venir les sortides de casa. És una moto matriculada. Sí. Pendent de passar ITV, però pot passar. La forquilla de davant és una barreja de Capra GP i d'altres coses perquè sigui més curta. El dipòsit i la polera és de Montesa de 24 hores. Sí, sí. El xassi és un xassi d'Impala prèviament modificat per donar-li més rigidez. El basculant és més llarg, fet amb tubo ducal. L'escape és fet meu. Porta un carburador Kegin de 38 mil·límetres i aquesta moto té una velocitat punta de 190 km per hora. Déu-m'hi-do! I frena? El freno, les palanques són allargades i si et fixes aquí el doble lleva i fent les mones tornejades, en vez d'agafar per aquí, el vam posar per aquí per fer més palanca. Per fer més palanca. I frena lo suficient. I motor de Capra? I és un motor de Capra, Capra la seva tancada, amb 5 marxes. Sí, això porta mala llet, eh? Quico, quantes castanyes t'has fotut? Vàries. Una vegada fent una gincama em vaig trencar els lligaments perquè saltava amb un trampolín, vaig treure gas massa tard, se'm va aixecar la moto, vaig posar el peu a terra, em vaig trencar els lligaments. I, bueno, a part de que m'he trencat algun peu, però accidents massa forts tampoc els he tingut. Una altra Impala. Sí. Aquesta també és d'un 63, igual. I ara anem ja per les més clàssiques. La Sapelillos, del 57, del 54. Amb la Sapelillos. Aquesta fa temps que la tens, la Sapelillos, també? Anys. Aquesta va quedar inundada dintre un lloc, la vaig treure, la vaig muntar i funciona. Totes funcionen, eh? Sí, sí. I una automoto del 1930. Aquesta moto és aquella història que t'he explicat. Sí, sí, sí. T'agraden les antigues? T'agraden les antigues? Sí. No, i aquesta no n'hi ha massa, ni és maca. Perquè el ser quatre temps amb vàlvules laterals, quan engegues... Això va fent clac, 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 clac. Sí, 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 sí. Si baixes el pedal, ja veuràs com es va lluny. Si baixa el pedal, sí. Volant que baixi, a vegades s'encalla. Sí, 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 sí. I si vols te l'engego, eh? No, no, cal que fotràs fum. L'excites. Fixa't que hi han 6 manetes aquí, eh? Sí, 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 sí. A part del canvi, eh? Va ser aparellador o arquitecte per anar amb això. Sí. Quan t'han explicat com funciona, ja... ja... Aviam, quan ragi, s'engegarà l'acte. Ha de rajar. Li costa, eh? Ja, hem de fer-ho així. No sé, engega la primera. Que ara podria no arribar. Bueno, ara surt benzina. És que aquí hi ha un forat. Ha de sortir benzina per aquí. Thank you.
Aquesta és de l'any 76. Això és de l'any 76. Aquest dipòsit no és el seu. Aquest dipòsit, en uns 6 dies que es van fer a Camerino, que jo hi vaig anar, que devia ser el 75 o el 76, i el meu company era el director de KTM Espanya, el meu amic César Rojo, ell anava per voltar, que jo anava per muntar. I aquests dipòsits en van fer 4, són de fibra. Els van fer malament. Què va passar? Van sortir a córrer els 6 dies, es va despendre la fibra que portava dintre, es va enficar el carburador i van clavar els aros. I van haver de plegar totes les monteses. I aquest és un d'ells que, si et fixes, encara està verificat. Sí, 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 sí. La verificació que es feia. Però perquè veus el diferencial de l'amico de disseny, sí. Allà es veu molt més modern. Sí, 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 sí. La cota dels 47 Trail, la dels 47. Una Derby, un Vespino. Un Vespino. Hi ha una Voltaco, 74. Ostres, una Voltaco. Sí, home. Vale, home. En tinc més, de Voltacos. No sé, però això s'ha de fer, eh? Sí, però sí, bueno. Bueno, però... Jo no 74, tinc dues. Són maques. Aquesta és de l'any 80. De l'any 80, Damià?